Hey, sweet Annie, don't take it so bad. Avui hem presentat el projecte RCD Star. És un projecte marcat amb l'àrea de treball RCD International, que comporta tres grans projectes: el projecte Àfrica, tutelat per la Fundació, la RCD Academy, que és la xarxa de franquícies internacionals de futbol de l'Espanyol, i el catàleg de serveis RCD Stars, catàleg de serveis de formació per a tècnics i jugadors que vulguin venir a conèixer la nostra filosofia, el nostre mètode de treball, en diferents serveis, des dels entrenaments tutelats per als tècnics del futbol base, els clínics de formació per a tècnics de 1, de 4, de 7 dies, on explicarem la nostra forma de treballar a nivell físic, tècnic, tàctic, psicològic, noves tecnologies, la possibilitat de venir a jugar a torneigs internacionals tutelats per l'Espanyol, els campus internacionals de futbol, tant a la ciutat esportiva d'Anijarque com a qualsevol país o localitat internacional, i evidentment tot el catàleg de serveis que ofereix l'estaf tècnic del primer equip, tant de clínics de formació com de visionat d'entrenament. Això és el que fem, això és futbol estat pur, això és Espanyol.